Alguna vegada t'has preguntat de què estan fetes les coses que ens envolten? Per què alguns materials dissolen i d'altres no? Les substàncies es poden classificar, entre d'altres formes, en funció de l'enllaç. Iònic, covalent o metàl·lic. El tipus d'enllaç entre els diferents elements químics depèn de les seves característiques atòmiques, que queden reflectides per la seva posició a la taula periòdica dels elements. L'enllaç iònic, per exemple, es produeix entre un element halogen, com ara el clor, i un element alcalí, com ara el sodi, que es troben a cadascun dels extrems de la taula. De la seva unió s'obté el clorur sòdic, o sigui, la sal, que és un compost soluble com tots els materials formats per un enllaç iònic. Serà soluble el fluorur de calci? Observa la taula periòdica.